Ho tenien clar, volien aigua. Centenars d'infants s'han estrenat al primer parc d'aigua de la Llagosta, que està ubicat a la plaça d'Europa. A partir de les 5 de la tarda, la canalla s'ha pogut refrescar per combatre les altes temperatures d'aquests dies i ho han fet amb els diferents jocs d'aigua adaptats que hi ha al parc. Pues a mí me ha gustado mucho porque es muy divertido y con la calor que hace te refrescas. Me parece genial para los niños, es una forma de divertirse y más si tienes la playa lejos y no tienes transporte. Muy bien, para los niños genial, para que se refresquen y los niños que tampoco se puedan ir de vacaciones y eso, yo lo veo genial. El ayuntamiento ha tenido una buena oportunidad para los niños que en este verano no pasen tanta calor. Me parece muy bien. Les obres per crear el parc van començar a finals del mes de març i han suposat una inversió a l'Ajuntament de la Llagosta de prop de 238.000 euros. L'empresa Vortex Estructures Aquàtiques està l'encarregada de l'obra. L'alcalde Òscar Sierra ha inaugurat el primer parc d'aigua de la Llagosta que funcionarà de dilluns a diumenge durant l'estiu. Fa molta calor, molta xafogó i els nens i nenes de la Llagosta estan gaudint d'un parc i estem molt contents de que funcioni i al cap i a la fi és el que fem, dedicar els recursos que tenim perquè els veïns i veïnes, els nens i nenes, en definitiva, tota la gent que viu a la Llagosta tingui millors serveis o com a mínim, de tant en quant, alguna sorpresa d'algun joc o algun servei una mica especial i com bé veieu, els nens i nenes ara estan cridant i ja el cubo està a punto. I bueno, que el gaudim amb responsabilitat i que això estarà obert cada dia de l'any, bueno, a l'estiu, de 10 del matí a 1 del migdia i de 4 a 7 i al cap de setmana una hora més tard perquè els veïns i veïnes puguin descansar una mica més. Els infants que han inaugurat el parc també han tingut un berenar, tot i que els més petits de la classe el que volien era tornar a capficar-se dins del parc d'aigua per seguir jugant amb els amics i les amigues.